Bueno, doncs, sense més, comencem aquesta segona part de la jornada d'avui. La part pràctica, no, de la sessió, i és un plaer per mi compartir taula avui amb tres ajuntaments. Ja sabeu que, bueno, crec que tothom em coneix, però si no em presento, sóc la Lali Carrillo, sóc la cap de secció de suport municipal de l'Oficina de Cooperació i Desenvolupament, de la Diputació de Barcelona, òbviament, i bueno, doncs, com no pot ser d'una altra manera, porto molts anys treballant en ajuntaments i per tant avui per mi és un plaer compartir aquesta taula i estar moderant aquesta taula amb una regidora, una regidora, un regidor i una alcaldessa. Tot un plaer, doncs, poder tenir-los avui en aquesta jornada i agrair-los especialment, doncs, el seu temps, tant per preparar-se la seva intervenció com per venir avui en aquest espai a compartir les seves experiències. Perquè, bueno, el que es tracta ara és d'escoltar experiències municipals. Aquesta primera part de la sessió el que hem fet és compartir amb vosaltres un marc més o menys teòric, no?, sobre el que pensem que és l'educació per ciutadania global i en particular des de la Diputació de Barcelona quin pensem que és el valor diferencial de la feina que fem al nostre territori, i han sortit aquests sis elements com a trets característics d'aquest treball que fem en el territori, i el que es tracta d'ara és escoltar experiències concretes i experiències pràctiques del que el Toni ha dit molt bé al principi, la cooperació silenciosa, no? Bueno, el que farem ara és donar veu amb aquesta cooperació silenciosa, és a dir, estem desitjant escoltar què és el que feu en el vostre territori. Fa dos anys, quan vam fer per primer cop aquesta jornada, vam convidar a tres ajuntaments a participar i també a explicar la seva experiència, perquè, bueno, al final, quan el que us preguntem, no, sempre, què és el que ens demaneu a la Diputació de Barcelona, què és el que voleu de nosaltres, una de les coses que ens demaneu precisament és tenir aquests espais que tenen un component formatiu, no, diríem, que és el que hem fet al principi, però tenen un gran component d'intercanvi, de coneixement, d'experiències i de persones, no? I ara a l'esmorzar ho comentàvem tant amb l'alcaldessa com amb el regidor, no? L'oportunitat que suposa aquests espais per conèixer les persones, per fer contactes i per construir sinergies, amistats, o no sé el que sortirà de la jornada d'avui. Bueno, jo m'estic enrotllant una mica, perdoneu, però és que estem molt contentes de tenir aquest espai. Fa dos anys que no teníem un espai presencial, les pantalles no ens permeten moltes coses, no? Són com tot més rígid i tot més, més estricte, i en canvi, doncs, la presencialitat ens permet de tenir, bueno, d'enrotllar-nos una mica més. Però ara sí, he dit que no m'enrotllaria més i per tant vaig a presentar a les persones de la taula. I amb nosaltres està la senyora Elisabet Oliveres Llorba, que és alcaldessa de Sant Quirze del Vallès, l'Anna Martínez Almoril, que és primera tinenta d'alcaldia, regidora d'Urbanisme, Convivència i Seguretat, Solidaritat i Cooperació. Crec que no m'he deixat res, Anna Maria. I també hi ha amb nosaltres el Sergio Carrillo Quintanilla, que és regidor de Joventut, Infància i Cooperació. Bueno, com veieu, tots tenen altres feines, no?, a part de la cooperació, sobretot l'alcaldessa, cosa que és bastant habitual, no?, en l'àmbit de la cooperació. Però, bueno, un dels avantatges que té això és la transversalitat, no?, i que permet que un mateix sigui transversal amb la feina que fa. Bueno, la idea d'aquesta taula l'hem plantejat, doncs, que hi hagi una primera part amb la qual els ajuntaments, els representants municipals, tindran uns minuts per explicar la seva experiència en el territori, i després farem una ronda de preguntes. Farem un parell de preguntes i la idea és que des del públic també intervingueu. Vale? Sense més, li dono la paraula a l'alcaldessa, que segons la meva xuleta és la primera que havia d'intervenir. No sé si és correcte o no. Sí, no? Perfecte? Doncs vinga. Elisabet, tens la paraula. Bon dia a totes, gràcies per convidar-nos i per poder compartir.
Sense cap pretensió, jo us explico una mica amb la meva trajectòria dins del món de la cooperació, que diria que també té molt a veure amb com ha crescut dins del món de la ciutadania global i com ha crescut aquesta visió dins del municipalisme. Sant Quirze va crear no tenia espai de cooperació de cap mena als anys 90, i van haver uns regidors que van fer un viatge a Antilles, es van emocionar i els hi va néixer com un atac de solidaritat o no sé ben bé què, perquè després va quedar en no res, però l'origen va ser aquest, i van crear una mesa de cooperació. En aquesta mesa s'hi podia anar si eres regidor o membre d'un partit polític. En aquest cas jo no era regidora, però el company que tenia la regidoria doncs em va demanar si volia anar. Per tant, estic en el món de la cooperació de Sant Quirze des del primer dia que vam començar creant la mesa. Aquesta mesa de cooperació la portava una de les tècniques que hi havia a l'àrea de serveis personals. Portava altres coses, no? I era com una qüestió estètica. Som guais i ajudem algú, no? I aquí estàvem. El procés amb la Diputació, per sort, va ser començar a aprendre, no? A part de ser guais, no? I que contents que estem de que ajudem algú, aquest concepte assistencial i caritatiu tan rebutjable i tan poc net, no? Què més podem fer nosaltres? Primer ens hem de formar, no?, per fer aquesta feina, perquè realment és un canvi de mirada o una voluntat, com a mínim, inicialment de mirar. El canvi de mirada en aquell moment no existia, aquest concepte. Durant aquests més de 20 anys ens hem anat formant, però jo he anat assistint sempre a la mesa, sóc l'única persona que ha anat de mesa com a representant de l'àmbit polític del poble des del primer dia i no he deixat d'anar, malgrat els diferents papers de l'AUCA que m'ha tocat fer, no?, a govern o oposició, sempre l'he tingut com a representació meva. El 2015 vam assolir l'alcaldia i tothom es va quedar al·lucinat perquè jo volia tenir la regidoria. No, aquesta regidoria és amb l'alcaldia. Oh, però com l'hem de posar aquí? Perquè és inherent a mi, no? És a dir, jo he fet cooperació sempre quan he estat a l'oposició, ara no ho deixaré de fer perquè no, no? I perquè més la volia de mencionar. Abans en parlàvem, no?, mentre esmorzàvem. Clar, jo havia assistit a que la persona que tenia menys habilitats socials o menys habilitats comunicatives portava aquesta regidoria. Per què? Perquè era la més innocua dins del govern, era la que no feia soroll, la que no es veia, no? Per tant, mai es dimensionava, mai prenia forma i mai feia la feina per la que realment hauria d'haver estat cridada, malgrat les múltiples formacions que des de la mesa fèiem les persones i que per tant la Diputació o la Generalitat ens anaven obrint els ulls, no?, i anàvem veient. El 2015 vam assolir una administració segregada, repartida per partits polítics, que suposo que si sou tècnics dels ajuntaments segurament deveu entendre perfectament què és, no? Això no ho toquis, aquest és el pressupost d'aquest, no? Aquí no vindrà aquest, l'altre no. I nosaltres arribem i només érem tot un grup, que érem 8 regidors i una persona d'un altre grup que feia la majoria amb 9, que a més portàvem molts anys a l'oposició junts, per tant érem gairebé el mateix bloc. I ens vam proposar com a norma la transversalitat. I la manera que vam trobar de fer-la amb la mirada cap a les persones va ser fent el pla educatiu del municipi, que no existia. I aquí vam incorporar totes les mirades, la de la cooperació també i de l'educació global, no? L'educació 360, no? El fet que qualsevol fet és educatiu, qualsevol espai és educatiu, tant si fas com si no fas, no? I vam fer aparèixer doncs, també les polítiques d'igualtat i de feminisme de gènere, i vam fer saber a la ciutadania que hi havia més d'un gènere i de dos, i que, bueno, perquè, no? Perquè la gent encara vivia en un món binari i s'ho creia, o l'administració volia que fos així, no? Per tant, ens vam passar 4 anys treballant i fent que la mirada de l'educació global estigués present a tot arreu, a les escoles, al comerç, en tots els àmbits, amb meses de participació, amb meses creuades, és a dir, amb tallers on apareixia la gent de cooperació i altres àmbits, fins al punt que hem teixit un procés en el que ara les fires pròpies de cooperació, és a dir, ara aquesta setmana, no, aquest mes estem fent el mes de la cooperació, doncs hi ha cinefòrums, hi ha un mercat de joguina solidària que és de segona mà que el fem diumenge, hi ha diferents espais de formació i de participació, són participats per membres de moltes de les altres meses. I hem dimensionat, la cooperació ara és omnipresent, fa ràdio, surt al carrer, la gent la coneix, els restauradors ens demanen el cafè ciutat si encara el fem o no, perquè s'hi van acostumar, per tant, i hem creat consciències. Per acabar-ho de reblar, què vam fer? Vam crear, ens vam ajuntar amb Sabadell, nosaltres estem a costa de Sabadell, ens vam ajuntar no amb Sabadell ciutat, sinó amb els del taler cooperatiu de Sabadell, i vam començar a parlar d'economia social i solidària. Oh, quina revolució! I vam fer una formació d'economia circular,
flipant. És a dir, allò que feien els nostres avis per naturalesa, la gent ho està aprenent de nou, no? I està emocionadíssima, de veritat, ara ho dic en broma, però en aquell moment, t'ho juro que a mi el cap em donava voltes, no? Perquè la gent redescobria que reciclar el vidre o reaprofitar-lo és una passada, no? I jo pensava, no m'ho puc creure, que necessitem que ens reduquin així i que malament ho hem fet les administracions durant tants anys, que no hem fet conscients a la gent de la seva corresponsabilitat constant. Si nosaltres no som uns habitants de la Terra, que hi ha algú que ens administra i el que fem nosaltres no té impacte. Des que ens llevem fins que ens anem a dormir, on tenim els diners, la roba que ens vestim, com ens calcem i quin transport utilitzem, té un impacte global amb tot. I per tant aquesta mirada, no?, que deia la companya de si compro roba, de, no?, l'Ajuntament comprava bosses de cotó i on les feien? Doncs podeu-vos imaginar, no?, fins que jo vaig dir, escolta, aquestes bosses qui les fa? I on les imprimeixen? I quina tinta s'utilitza? I quin impacte té? I, no?, doncs es va acabar, no?, el 2016 ja no es van comprar aquelles bosses, ens les fa un taller del Vallès que les fan a un grup de... No? I així hem anat fent canvi de mirades. Clar, és, en el nostre cas ha estat absolutament necessària aquesta mirada de transversalitat i aquest, abans els deia, no?, aquesta bogeria de l'alcaldia, no? L'alcaldia és molt pesada que vol això i malauradament els ajuntaments encara són molt jeràrquics i quan l'alcalde diu alguna cosa, doncs la gent ho acaba, no?, els regidors baixen el cap, tothom, no?, aquest tio és insuportable, en aquest cas aquesta tia és insuportable, doncs fem-li cas, no? Hi ha moments que he passat d'educar-los, és a dir, tinc tanta feina i tant esforç a fer-ho que dic, s'ha de fer això. I després fan la reflexió els solets i a vegades arriben i et diuen, hòstia, doncs no, ha tingut... Tècnicament sí, fem moltes reunions, ens ajuntem amb molts serveis i també molts cops ho forcem. Tenim una subvenció molt gran que vam rebre important d'Europa, de 800.000 euros per una millora dels polígons industrials, un PEC, i vaig colar la cooperació allà. I quan ho vaig voler posar allà, tots em miraven una cara, aquesta tia està boja, va. Doncs ara estem fent economia circular. I per què cooperació? Perquè és això. Perquè estem parlant de que allò que fem té un impacte a tot arreu. I per tant, si no malmetem l'entorn d'aquell país en el que nosaltres hi volem anar a fer solidaritat i volem ser tan, no, tan enrotllats amb aquella gent, si nosaltres no destrossem el seu lloc de vida, no necessitaran que nosaltres anem a fer aquella feina perquè ells mateixos ja, no? És una mirada molt curteta o molt simplista del fet, no? Però que al final el missatge és aquest. Ens ha funcionat. Tenim 3.000 fórmules, les que vulgueu, perquè ho hem provat tot, des de cinema i tal. Coses que ens han passat, per exemple, que hem intentat corregir i que amb la Diputació estem demanant que ens corregeixin. Nosaltres vam arribar, s'estava fent, no sé si el teniu, aquell projecte dels nens que anaven a cinquè, em sembla que era, no, sisè, feien la fira o una cooperativa, bueno, en aquell moment era un projecte d'emprenedoria, en deien, no? Clar, nosaltres vam entrar al maig i just ens van presentar els, no? I els tres regidors, els que ens van presentar, ens van quedar gelats, però gelats, no? Perquè els nens feien una empresa, anaven a demanar diners al banc, feien un crèdit, bueno, ens volíem morir, Això era, passava a Sant Quirze el 2015. I a més feien cooperació amb grans entitats que no tenien retorn. No, no? Llavors aquells dinerons petitets que destinaven no sé què, doncs triaven entitats molt grans que no podien rebre l'impacte. No? Ara no ho estan fent perquè evidentment amb la pandèmia doncs, s'ha quedat aturat, però a l'any següent van crear cooperatives. Van posar una seu social, no van anar al banc a demanar diners, els vam ensenyar com es feia, què era la idea de cooperació, de cooperativa i d'aquest valor afegit de la feina entre tots. Van deixar de competir entre ells, és que era molt, de veritat, aquell any va ser com molt impactant. I les entitats de cooperació van a les escoles i els expliquen els seus projectes i ells decideixen a quin projecte van. I durant tot l'any fan el seguiment d'aquells 300, 500, els diners que han aconseguit, què ha passat? I al final reben o una carta o un vídeo de la contrapart que els diu, mira, no? hi ha una anada i una tornada. No? Per dir-vos quin procés hem hagut de fer, no? On érem, amb coses que feia la mateixa administració i que eren absurdes, no? De dir, amb un infant de 10 anys o de 12 li diem que faci un crèdit i que creï una empresa i bueno, coses molt estranyes, no? Que dius, no estem educant bé, a l'impacte que tenia. No? Clar, aquí és constantment anar colant la cooperació. Clar, ja, abans ho dèiem, no? Hi ha d'haver un tècnic o una tècnica, hi ha d'haver una persona que ho faci, no pot ser una regidoria delegada o que comparteixi el tècnic amb 300 més, no? Perquè el temps és mínim, hi ha d'haver una dedicació i una mirada i tenir-ho sempre present. No? Quan t'arriba qualsevol projecte has de veure què hi ha a dintre d'aquell projecte que tingui a veure amb aquella regidoria i immediatament fer aparèixer, en el meu cas, la tècnica, no? I que sigui present allà, no? Que a vegades la gent se la miren i
aquesta porta una Maria, que fa aquí asseguda, no? I al final li anem colant el discurs en el que no porta una Maria i se n'adona que... No? Perquè de veritat que la transversalitat surt per part dels tècnics, però molts cops surt per obligació, no? Perquè políticament la vas forçant, perquè les persones tècniques estan disposades a fer-la, però cadascú amb la seva parceleta, no? A nivell polític li costa molt de cedir no? aquell espai. Sembla que perd poder, no? I dius, no, sí, que al final és compartit tot. No? Una miqueta és aquesta... La base és molta formació, formar-nos molt, entendre molt què és el que estem fent i entendre molt les contraparts, les persones a les que els dediquem l'esforç, què és el que volen, perquè a més era aquesta mirada europea, no? Que nosaltres tenim la raó i els anem a evangelitzar una altra vegada. No? Això ja va passar al 1400 i ja vam veure el desastre que van fer, no, no cal tornar-ho a fer, i tornem-hi. No? Respectar l'espai on estan. I evidentment, com deia, a part de donar eines per pescar, ser respectuosos perquè puguin continuar fent-ho la resta de la seva vida, no? I si volen deixar de pescar i fer una altra cosa, que ho puguin fer, no? La formació, la participació és absolutament imprescindible. L'impacte a la ciutadania, nosaltres aprofitem i el lloc on més hores estan els hi posem imatges que els incomoden molt. Hem fet, per exemple, dels refugiats vam fer una exposició en un parc, a Sant Quirze, un parc que es diu Les Morisques, que surt a la tele i que a la gent li agrada molt passejar i és molt maco, doncs els hi vam posar allà una exposició que feia molt mal a l'ànima i els la vam posar en el cap quan la gent se'n va a visitar i es troben allà unes imatges que els trasbalsen i uns missatges no, d'impacte. Però aquí és el lloc que hi han d'anar per força, la biblioteca, doncs allà. Perquè si les posem en un espai que han d'entrar-hi expressament, no ens venen. Llavors, allà on transiten, on hi ha infants que fan preguntes i que es veuen obligats a llegir-se què és el que veuen i explicar-los als infants. També donem eines, posem codis QR en els que els diem això és això, informació pels infants, vull dir que fem una feina transversal amb educació, amb tothom, no? Perquè hi sigui. I així ens hem anat posicionant. La revolució ha estat aquests 6 anys de canvi absolut de posicionar-la i de vendre. Sí. Moltes gràcies, Elisabet. Bueno, jo crec que has lligat molt bé els conceptes que han sortit a la primera part d'aquesta xerrada, per la transversalitat, de treball en xarxa, de corresponsabilitat, de proximitat, i ens emportem aquests consells que ens deies de formació, aprendre, respectar, fomentar participació, bueno, en fi, Déu-n'hi-do tot el que has pogut recollir en 10 minuts de presentació. T'ho agraïm molt i esperem que això ens serveixi per al debat que farem posteriorment. Li dono la paraula ara a l'Anna Martínez Almoril. Recordo que és primera tinenta d'alcaldia de l'Ajuntament de Santa Coloma de Cervelló. Tens 10 minuts també. Bé. Hola, gràcies. Bueno, jo en gran part estic molt d'acord amb tot el que ha dit la companya. De fet, jo vaig deixar de ser alcaldessa al juny per acords de govern i tal, i també una de les coses que em va ficar en ment quan va iniciar aquesta legislatura, ella també va estar d'alcaldessa l'anterior, també va ser aquesta d'alcaldia portarà solidaritat i cooperació, i així va ser. El que passa que ara he passat a la primera tinença d'alcaldia i segueixo portant aquesta àrea. A Santa Coloma aquesta àrea fa molts anys que hi és i sempre ha anat una mica de la mà de medi ambient amb la mateixa persona tècnica, que avui no ens ha pogut acompanyar perquè estem immersos en l'adjudicació del sistema recollida porta a porta i pobra, ja no dona més de sí. El que sí que, bueno, una mica el que comentàvem abans, m'ha acompanyat la Mercè, que és la tècnica d'educació, i bueno, una mica parlant de transversalitat, doncs és important també que aquí només no hi siguem les persones que formem part de l'àrea de cooperació i solidaritat, sinó també d'altres àrees de l'Ajuntament. En tot cas, a l'Ajuntament de Santa Coloma, bueno, Santa Coloma en si és un municipi que fa molts anys que té aquesta consciència, no?, per l'educació amb la ciutadania global, però fins fa uns anys aquesta consciència i aquesta activitat era per part d'un grup minoritari o de la plataforma, o sigui, de l'Associació per la Solidaritat, que ara també té un subgrup de la plataforma de suport a les persones refugiades, i sempre era una mica l'activitat com molt més... coses puntuals, molt més el que era abans, no? Més assistencialista, treballem projectes concrets o simplement fer l'aportació anual al Fons Català de Cooperació, que òbviament tenia els seus objectius, però no acabava impregnant amb el municipi, simplement s'acabava donant uns diners que servien per una cosa concreta i a vegades la població ni s'acabava assabentant de què estàvem destinant aquest suport a altres
països, no? Normalment la típica distinció nord-sur, que tot això hem d'anar-ho esborrant, no? Però fins fa uns anys sempre era una mica aquesta la radiografia que tothom tenia al cap. I fa uns anys, el 2018, va ser quan realment vam iniciar un projecte més, o sigui, amb més petjada, diguem, al municipi, que és un projecte que fem compartit amb l'Ajuntament de Torrelles i que també tenim el suport, òbviament, de la Diputació i de l'àrea metropolitana. Per tant, som quatre administracions les que estem treballant en aquest projecte. I és un projecte a un municipi de Gàmbia, a Tugereng en concret, i allà estem fent diferents accions amb diferents objectius, no? Que alhora són objectius que volem que s'inculquin allà, però també que ens serveixin aquí, no? De promoure, doncs, aquest coneixement i aquesta defensa dels drets humans i anar creant aquesta consciència crítica i aquest compromís davant les desigualtats per part de també de la ciutadania de Santa Coloma i, evidentment, doncs, afrontar tots aquests conflictes globals. I concretament amb Gàmbia hem agafat i són diferents els temes que abordem directament, però està molt centrat en temes de sostenibilitat, de gènere i en general no de les desigualtats. Vam iniciar el projecte molt centrat, treballem conjuntament amb l'associació Envolo, que és una associació que està establerta aquí a Tugereng, o sigui, al poble de Tugereng, però que realment qui està al davant d'aquesta associació, doncs, són dues persones que havien viscut a Torrelles, una de Torrelles i l'altra al Malang, que és la seva parella, que és gambià, però va estar uns anys vivint aquí i ara, doncs, s'han establert allà, no? I ells allà han creat el que és l'escola Fandema, i és una escola que dona l'oportunitat a dones de Gàmbia que per motius X van haver de deixar abandonar els estudis o simplement directament ja no van iniciar aquests estudis. Llavors donen aquesta oportunitat a formar-se i justament ho estan fent en àmbits molt pioners allà i inclús aquí, perquè una de les branques que aquestes dones aprenen és la instal·lació de plaques fotovoltaiques, que és una cosa que aquí gairebé tampoc no veiem dones fent, no?, aquesta feina. Llavors aquesta és una de les branques, després hi ha altres branques de cuina, de costura, etc. I una mica estem fent servir totes aquestes disciplines que hi ha a l'escola, doncs per també transformar una mica la consciència en aquesta població. Estem molt centrats en tema de gestió de residus, de fet va venir una delegació de Gàmbia aquí per veure com gestionàvem aquí els residus, tot i que, com comentàvem abans, no, tampoc no podem fer bandera d'això, no? Perquè no ho estem fent bé, però jo crec que això és una cosa important, que ja no han arribat a fer-ho tan malament, per tant poden corregir abans tots els errors que s'estan produint aquí. Ja hem construït, doncs, com una bicicleta per recollir l'orgànica, ara també conjuntament amb Torrelles hem remodelat el mercat que hi ha a la població i ja s'ha fet, doncs, creant una associació de les dones que tenen la seva parada allà, fent la gestió de residus. Ara sí que és cert que amb el Covid, doncs, hem tingut que una mica anar adaptant-nos, malgrat allà hem contingut molt bé la pandèmia i no han estat tan afectats com aquí. Però bueno, una miqueta, poquet a poquet, hem anat fent aquest tipus de coses. I una altra de les branques que també hem agafat és el tema de la costura, i s'estan elaborant, doncs, bolquers, compreses de tela, que això és una cosa que aquí moltes suposo que ho tenim a l'ordre del dia i fa molt de temps que ho fem servir, etc. Però nosaltres ara a Santa Coloma, just ara que és la setmana de la prevenció de residus, conjuntament amb Medi Ambient, Igualtat i Educació hem fet uns tallers d'ús de la copa menstrual i tal, i ens hem donat compte que les noies de l'institut, que tothom pensa, jo em vaig quedar molt sorpresa perquè pensava que elles això ja era com el seu dia a dia, no? Com nosaltres quan érem jovenes no hi era, pues no ho fan servir. I jo em vaig quedar molt sorpresa, dic, ostres, jo fa molts anys que ho vaig servir, doncs no. Llavors a vegades et sorprens perquè ens pensem que els joves sí que tenen aquesta mirada més verda, però no sé si és que no hi ha aquesta consciència o potser a les seves llars no ho han viscut tant, però no és així. Bueno, una mica el que hem anat fent és treballar en territori, però després d'aquestes experiències aquí també hem de treure aquesta consciència crítica. Llavors el que fem és treballar-ho molt amb els centres educatius, sobretot amb l'institut, que sempre hi ha un o dos grups de l'institut que fa el treball de recerca d'aquest projecte. Inclús abans de la pandèmia s'han desplaçat estudiants allà per també treballar-ho en territori. I una mica aquesta participació conjunta,
i anar implicant també doncs, el que deia la companya, no? fer aquest projecte transversal i que no sigui una cosa de cooperació de l'Ajuntament que fa aquest projecte, sinó que tots hem de dir la nostra i hem de fer que vagi impregnant-se a totes les àrees i a tota la població. Una mica així a grans trets és això, i després també l'altre programa interessant que hi ha, que estem també posats a la Santa Coloma, és el tema del Tenim Drets i Teixim Llibertats que fem amb l'àrea metropolitana, que som 11 ajuntaments, diria que ara som 11, que també doncs, teixim aquesta xarxa entre municipis i cada any també abordem algun tema així rellevant, normalment també molt relacionats amb temes mediambientals, ara estem amb temes de l'aigua i també de reciclatge, etc. I bueno, són uns tallers i una forma de treballar amb col·lectius concrets del municipi, que normalment doncs, acaba sent doncs, l'educació formal, però també l'educació en el lleure, la gent gran, es va aprofitant doncs, els diferents tipus, aprofitem doncs, si algun, cada any es fa una cançó, per exemple, doncs, el grup de la batucada cada any és d'un poble diferent, etc. I també és un lloc, és un espai xulo perquè 10 ajuntaments acabem convivint en un espai, en un programa, però que acabem parlant, no? El que dèiem, aquestes bones pràctiques o aquestes experiències doncs acaben enriquint, no? A cadascun dels municipis que en formem part. I m'ha sorprès molt el dels QM, que suposo que era el dels QM, no? Això de les empreses, que deies de les escoles. A Santa Coloma, per sort, des del principi sempre s'han creat cooperatives i acaben fent-se visibles, no? A la Festa de la Cirera, que és al maig, i els grups de les escoles doncs, allà mostren el que han fet i expliquen com ho han fet, sí que se'ls fa fer tràmits, doncs, demanar l'espai a la via pública i ens venen a explicar a l'Ajuntament el que estan creant i tal, però també és un programa que és xulo i amb la pandèmia també ha quedat una miqueta tocadet. Bueno, així que grans trets, crec que he fet una miqueta la radiografia. Molt bé, moltes gràcies, Anna. La veritat és que sí que ens has il·lustrat amb el que esteu fent des de l'Ajuntament i també fer referència a temes que han anat sortint, no? Transversalitat, moltes gràcies a la companya d'educació que ens hem conegut a la pausa de cafè i que ens hagués agradat que haguéssim hagut més companyes d'educació també d'altres ajuntaments, però bueno, estamos ahí, estamos ahí. Has parlat d'impacte, un tema molt interessant, no? Saber mesurar l'impacte de les coses que fem i que potser després tenim temps de parlar-ne en el debat i també agrair-vos, i això també ho faig extensiu a tots els membres de la taula, al final sou referents per la resta d'ajuntaments, és a dir, sou un col·lectiu d'ajuntaments que no tothom fa cooperació al desenvolupament, en cap de les línies de treball, ni educació ni projectes de cooperació, i veure que hi ha ajuntaments com vosaltres amb un compromís amb una activitat concreta, jo crec que també inspira en altres municipis a continuar o a iniciar-se en l'àmbit de la cooperació. Per tant, agrair-vos també, no? Que sigueu exemple per la resta. Bueno, i ara li dono la paraula al Sergio Carrillo, que és regidor de Joventut, Infància i Cooperació de l'Ajuntament de Montornès. Molt bé, doncs bon dia a tots i totes. Gràcies a les companyes per l'Expo i a la DIPO per donar aquest espai. Jo començaré amb la meva intervenció ubicant una mica la regidoria de cooperació i ja m'avanço que és un plantejament erroni que faig, però quan em proposen fer aquesta expo jo em poso una mica nerviós i dic, vinga va, sí ho faig, però jo què haig d'explicar, no? I sí que és veritat que a vegades som els nostres pitjors enemics i ens creiem que no fem res i fem grans coses, però vaig detectar que estava plantejant malament la intervenció, la presentació, i he decidit no corregir-la, no? i ara m'entendreu. I ubico una mica la regidoria de cooperació. Mira, nosaltres som un municipi del Vallès Oriental, zona industrial, Montornès del Vallès, poc menys de 17.000 habitants, amb bueno, grans mancances a nivell social, amb unes rendes molt baixes i bueno, les crisis ens castiguen especialment perquè bueno, tenim una població força vulnerable. Llavors, en tot això tenim una regidoria de cooperació la qual compta amb un pressupost aproximant d'uns 50.000 euros. El pressupost es desgrana en quatre grans blocs, generalitzant. La subvenció al Fons Català de Cooperació, que és un òrgan que jo sempre defenso i critico alhora. El Fons Català de Cooperació, suposo que totes la coneixeu, aglutina recursos de diferents municipis, no? I fa projectes doncs, transversals amb un seguiment i amb un impacte que es pot mesurar. És una eina important. El critico en el sentit de que
difícilment aquests projectes tenen un retorn al municipi. Llavors està molt bé que participem del Fons Català de Cooperació, però no hi ha aquest retorn, que sembla ser que estem d'acord que la base de la cooperació municipal ha de ser la sensibilització, i jo crec que aquest objectiu no s'assoleix. Sí que s'assoleixen d'altres, evidentment, amb la cooperació indirecta o directa en els territoris. I després hi ha una altra part gran, que és una subvenció a entitats que compten 13.000 euros, són unes bases, concurrència competitiva, i es presenten certes entitats. I també pot semblar una bona política, la qual jo també... Bueno, jo seré una mica més pessimista que les companyes, després ja me vengo un poco arriba y defiendo lo que hacemos bien, però vull començar donant una mica d'autoflagelant-me i posant alguns criteris de reflexió sobre la taula perquè les coses pràctiques que fem les puguem revisar, no? I doncs augmentar-les o suprimir-les i fer-les de nova. I aquestes subvencions és un dels factors que jo vull carregar-me. Són unes subvencions que porten molts anys a la regidoria, són, com he dit, 13.000 euros. I què passa amb aquestes subvencions? Doncs una mica com les subvencions que fem al Fons Català de Cooperació, venen entitats de fora que s'emporten els diners, que està molt guai, fan un impacte directe al territori on facin aquesta acció de cooperació, però no hi ha un retorn a la ciutadania. Per tant, jo tenim dues partides del pressupost de cooperació amb diners que estan guai perquè, bueno, fan una acció directa en el territori, però deixen de repercutir al municipi de Montornès. Després tenim una tercera partida d'ajuts humanitaris, d'emergència humanitària, que també està molt bé perquè quan cal arrimar l'ombro amb els recursos limitats que tenim es fa, però és la tercera partida que no reverteix al municipi. I després ja la partida que jo crec que sí, vale, és de les quatre tenim una que jo crec que sí, que és la despesa general, no, que és la que ve a finançar doncs tots els temes de sensibilització, d'educació per la pau i tal, que està dotada amb 20.000 euros i que després entro una mica a detallar com es fa aquesta despesa i quin impacte creiem que té el municipi. A part del pressupost, Montornès és un municipi que compta amb un pla de cooperació al desenvolupament, el qual doncs la DIPU ens va fer el suport i jo crec que és una eina que ha sigut molt útil, però que ara està sent una mica més contraproduent que prudent. Per què? Perquè es fa, té una durada del 2019 al 2022-23, si no m'equivoco, i ja és lògic que estigui sent una mica antiquadet perquè toca renovar-lo i els conceptes de cooperació doncs estan evolucionant i cal canviar una mirada. Llavors, què passa? Que estem treballant amb aquest pla de cooperació que en el seu moment doncs era molt vanguardista i estava molt bé i ens ha permès fer passos, sobretot discursius, entorn a la cooperació que volem, però ara ja cal renovar-lo, que per sort l'any que ve doncs ja toca aquest procés. Després, més recursos de la regidoria. Bueno, tenim un tècnic a mitja jornada que compartim amb Salut, vale? Que això és una lacra que tenim tots els ajuntaments. Bueno, com a mínim el meu ho és, perquè quan tens un tècnic compartit doncs, les energies i la concentració doncs, es difuminen una mica i és la regidoria que més tira, en aquest cas Salut, doncs us podeu imaginar el que ha tirat. I finalment tenim dos elements més d'intervenció. El Consell de Cooperació, que bueno, és un drama, i si tenim temps, si va sortint a la conversa, doncs el podrem analitzar. No sé si els vostres municipis consten o no consten de Consells de Cooperació. Va ser un element que es va posar, no sé si de moda o com una eina de treball, que va sorgir molt i que nosaltres en aquest moment estem fent un procés que es diu repensem el Consell de Cooperació, perquè el Consell de Cooperació jo vaig detectar que no funcionava. I per què ho vaig pensar? Doncs com compartíem amb la companya a l'esmorzar, i és que quan tu proposaves alguna cosa al Consell de Cooperació tot era sí. Llavors no hi havia debat, no hi havia, ningú et contradeia. Llavors quan no hi ha debat i tot és que sí, és que alguna cosa està fallant. Llavors la gent participava, doncs depèn del que entenguem per participació. No? Llavors en aquest sentit doncs jo vaig proposar una revisió del Consell per canviar-lo, per eliminar-lo o per fer una altra forma de participació de la ciutadania. El Consell de Cooperació està format per tres agents socials, la part política, estan representats tots els grups municipals, la part d'entitats i la part de ciutadania a nivell individual.
Llavors, bueno, és, us podeu imaginar que és ahí un match en brau difícil de, perquè bueno, el tarannà i les formes de fer de les, dels referents polítics és diferent a les entitats i diferent a la ciutadania. Per tant, jo no sé les companyes, les convido, si després volen explicar quin, quins espais de participació tenen, perquè per mi ha sigut un dels talones d'Aquiles, perquè hem centrat tots els recursos i tota la participació en aquest espai que no ha funcionat. No? I sempre que fem el Consell de Cooperació és que la gent no participa, la gent no participa. I jo els hi feia una reflexió. Jo, que a part de la meva dedicació al món polític, faig formació de lleure, no? I als monis els explico, quan plantegem una dinàmica, un joc, i els nanos no juguen, la culpa no és dels nanos. La culpa no és que, és que estan molt dispersos, o és que en casa no s'educa. Hem de deixar de posar-nos excuses i plantejar-nos. Hem fet una dinàmica. Funciona o no funciona? Primer fem una avaluació i si no ha funcionat, veure per què ha funcionat. Evidentment, totes les parts implicades tenen una responsabilitat, però nosaltres com a monitores en aquest cas hem de saber per què no ha funcionat, si és que no era el moment del grup, si és que no hem, ens hem adaptat a les seves necessitats, tots els factors. No? Doncs nosaltres al Consell de Cooperació igual, no? Perquè era el, aquests espais de lloriqueo, en els quals jo a vegades pues, també m'hi sumo, així un poc de teràpia, no? De dir, és que no participen, els joves no participen, no estan implicats. És veritat que no hi ha joves al Consell de Cooperació i és un drama. Però després explicaré que fora de la regidoria de cooperació els joves han fet accions de cooperació. Entonces és com un tot un sinsentido, és com que la regidoria de cooperació se nos ha desvinculat, no? I fruit de la nostra incapacitat, entre cometes, de poder oferir espais de participació atractius i pràctics per, en aquest cas, el col·lectiu de joves, doncs s'han generat, autoorganitzat altres espais que després, si de cas, entraré a detallar. I finalment, una altra eina que tenim, també en qüestió, com veis, estamos en deconstrucción, desaprendiendo o intentándolo, són els agermanaments, que això és històric del municipi, nosaltres tenim dos agermanaments, jo crec que han fet la seva funció els agermanaments, i perquè bueno, vinculen directament, no, doncs les persones dels territoris, els pobles, però és veritat que un agermanament, tenir-lo per tenir-lo, doncs va perdent la seva eficàcia. No, llavors també estem en procés de replantejar tots aquests temes. Amb tot això, doncs, Montornès, jo crec que ara mateix està estancat en el que són polítiques de cooperació. Sí que va tenir una gran trajectòria fa molts anys i bueno, jo crec que es va deixar de prioritzar també amb un sentit de que Montornès, com us he explicat, doncs té unes grans dificultats socials, com tots els municipis, però bueno, es va descuidar. Van posar el regidor, pues, com deia la companya, no? Pues no sé si menys competent o menys compromès, o simplement te ha tocat a ti. Després va entrar una companya que jo crec que va fer molt bé i després em van escollir a mi, espero que no por malo, sinó per la meva trajectòria. No? Però és veritat que la meva companya va fer una gran feina, que és doncs intentar ordenar totes les polítiques amb aquest pla de cooperació, que jo crec que va ser un impuls, però es va quedar una mica en aquest impuls, i clar, ara ja con la pandèmia, que no sirve d'excusa per a tot, és veritat, però doncs ja s'està desinflant, no? I en aquest punt estem de qüestionar-nos quines polítiques estem fent, com ho estem enfocant i com podem redirigir la situació, que més endavant no són tot penes, estem fent accions i estem redirigint coses, però estem en un moment de deconstrucció. I al principi us deia, aquest és el plantejament amb el que volia començar i és erroni. I jo crec que és erroni perquè, clar, estic descrivint un quadradet, no estic encasillant la política de cooperació en el que és la meva regidoria. I és el primer impuls que jo vaig tenir és aquest. Descrivo lo que hago i explico les quatre coses i ja. I és com, clar que no. O sigui, és erroni enfocar la política de cooperació des del nostre... perquè podria venir el meu regidor d'educació, que en aquest cas també és l'alcalde, o la regidora d'igualtat, i explicar en matèria de cooperació quines accions fan. No? I és que, sense donar-nos compte, i això s'ha de fer un exercici d'anàlisi, no?
estem fent moltes més coses de les que ens pensem. No? El pressupost de cooperació no és de 50.000 euros. El pressupost de cooperació podria arribar a ser dels 24 milions que és l'Ajuntament de Montornès. Llavors, si ens limitem a fer política de cooperació des del Departament de Cooperació, estarem limitats. Aquest pressupost, aquest mig tècnic i el regidor de turno. Si aconseguim, que sembla que Sant Quirze, doncs ho estan aconseguint, també no? Doncs per la tossudesa, en aquest cas de l'alcaldessa, de posar l'accent en aquest sentit, aconseguirem ampliar aquests recursos i ja no haurem de parlar del 0,7%. Jo crec que el 0,7% va estar molt bé en el moment en el que va sorgir perquè va causar una gran mobilització, de la qual jo, per temes cronològics, no vaig participar, no. Estava ahí generándome en el feto, però jo crec que va tenir una gran importància i va posar al centre les polítiques de cooperació. Hi ha en municipis que es va quedar i jo crec que aquest concepte està una mica desfasat i insisteixo, sense desmereixer-lo ni una miqueta, tots els meus respectes, perquè no és el 0,7%, és que ha de ser el 50%, ha de ser el 70%, ha de ser el 100%, perquè si estem parlant d'una coherència de polítiques hem de veure com tots aquests diners que gastem els gastem amb aquesta coherència. I vaig una mica més enllà, una mica més utòpic. Si aconseguim interpel·lar a la ciutadania, estarem fent que els pressupostos domèstics de la gent també facin cooperació. No? Llavors jo crec que aquí és el gran repte i és el canvi de mirada que com a mínim des de Montornès estem treballant, perquè bueno, com us he explicat, doncs el pressupost està molt enfocat a la cooperació directa als territoris, però ens estem deixant la sensibilització, tot i els intents, a vegades frustrats, a vegades fructífers, de les polítiques de cooperació. I aquest pot ser un dels elements d'anàlisi per com està la cooperació en aquest sentit a Montornès, no? Que jo crec que és fluixeta, jo li comentava a la companya, jo crec que si em carrego la regidoria de cooperació de Montornès no passaria res, i jo, tant de bo que i ella diu, a mi em matarien, i és com, ostres, és que és l'objectiu, no? Per mi el meu d'anys és, quan hi ha un regidor que no estigui tan motivat en cooperació, perquè això passa, que la ciutadania sigui qui apreti. Jo no trobo ara mateix motius per ampliar el pressupost de cooperació perquè no hi ha reclam social. Llavors, primer anem a posar les llavorsetes per quan algú s'atreveixi a retallar el pressupost de cooperació o les polítiques transversals de cooperació no se'ls hi deixi, però des de la ciutadania, perquè si no dependrà del torn, del regidor de torn, dels polítics de torn, i jo crec que això s'ha d'evitar. Hecha esta pequeña introducción, sí que, perdoneu, no sé si m'estic allargant molt. Vale, pues callo i ja... Interessant, eh? Jo no tallava perquè la veritat és que m'encanta escoltar-vos i suposo que, i entenc que segur que sí al públic també. I bueno, de fet tots els elements que planteges i que has posat sobre la taula, com la transversalitat o la participació, són dels elements que reprendrem ara a la discussió amb el públic. Per tant, et tallo però a mitges perquè ara continuarem amb aquests temes superinteressants. No? Però bueno, deixa'm també agrair les teves paraules, el to d'autocrítica, que no és habitual, gens habitual en política. Aquest procés, bueno, dir-vos que estem disposades a acompanyar-vos en aquest procés de deconstrucció, que pensava que només es feia a la cuina del Ferran Adrià, però veig que no, que la cooperació també es pot donar la deconstrucció. Bueno, jo dir-te que més val que no intentis carregar-te la regidoria de cooperació, no sigui que després no sigui molt difícil tornar-la a recuperar, no? Però bueno, veig que coincidiu tota la taula amb la necessitat de fer aquest canvi de mirada, no? En tots els sentits, i tu has insistit molt en aquest tema, i bueno, dir-te també que m'he sentit una mica gran amb això de la mobilització dels anys 80-90, dels que vam estar fent acampades i això, bueno, està bé que ens recordeu, no? I que bueno, vam fer una mica de camí. Llavors, ara sí, sense més, anem a la part de diàleg, no? Perquè serà un diàleg, la idea és que sigui amb el públic. Els hem avançat tres preguntes en els ponents perquè una miqueta doncs, tinguéssim una reflexió prèvia. La idea és, jo llançaré la pregunta, aneu intervenint com vulgueu i passarem també la paraula al públic. La idea és treballar sobre tres elements. Un és pensar com podem fer que l'educació per a la societat global que estem fent sigui més transformadora,
i això també fa referència al tema de l'impacte que té el que fem. Una segona reflexió que parlarà sobre transversalitat i després llenço la pregunta, i una altra en el qual parlarem precisament de participació ciutadana. Llavors, la primera pregunta que faig a les tres persones de la taula seria aquesta: com podem fer una educació per a la ciutadania global més transformadora? Quasi nada la pregunta, Bueno, començo, però que hem d'anar omplint entre tots, Jo penso que, bueno, com hem dit, no? I potser el Sergio ha sigut el més realista i potser nosaltres molt optimistes, no? Però sí que fa falta picar molta pedra, perquè al final ho veiem, no? En el dia a dia, que no tothom té aquesta consciència i aquest esperit transformador ni les ganes de canviar les coses, no? I llavors penso que és molt important generar aquests vincles i aquesta transversalitat i implicar tots els actors. És el que dèiem, no? A Santa Coloma no tenim Consell de Cooperació i sempre s'ha pilotat molt des de l'Associació per la Solidaritat, però al final vas a una reunió d'aquestes, no? Els dimarts que es fan al centre cívic, que normalment doncs, hi va la tècnica o hi vaig jo, i són les mateixes cares des de fa molts anys, no? I això és el que no marca, ens dibuixa que no anem bé, no? Que falten cares de gent jove, malgrat ells ho treballen des d'un altre espai, no? Però fa falta que s'uneixin aquestes diferents generacions, aquestes diferents mirades, no? Per poder encarar una mica i transformar aquest futur. Jo tinc l'esperança i crec que un dels actors molt importants i un eix molt important són els infants, els adolescents, però sobretot els infants, no? Jo sempre poso l'exemple, jo tinc un nen de 3 anys i mig, i quan marxem fora, no, a passar un cap de setmana, vas a una casa o el que sigui i veu que només hi ha un cubell d'escombraries, es hiperventila una mica, no? Mama, això on va, no? I, vull dir, jo veig en ell que ell ja sap que hi ha diferents contenidors, diferents cubells a casa i que cada cosa va a un espai, no? I ell va a un lloc que no veu això i ostres, li xoca, no? Doncs jo crec que això ho hem de traslladar a moltes altres coses i que els nens ja estan creixent amb aquesta consciència, no? Perquè es fa molta pedagogia evidentment a les escoles, almenys a les de Santa Coloma, que són totes escoles verdes i cuiden molts aquests aspectes, evidentment perquè des de l'Ajuntament són pesats, no? en què així sigui, però crec que és un pilar que hem de cuidar i fer créixer, perquè al final és la llavor que estàvem dient, no? Aquesta segur que sí que creix, no? Ja amb aquest esperit crític, i penso que és un element de la transformació que necessitem. I l'altre, anar picant pedra, no? I anar impregnant-ho a tots els espais dels nostres pobles i ciutats. I deixo que la resta vagi aportant més coses. Bé, jo bàsicament és que sóc molt pesada amb el tema de la participació i de com hem tractat a la ciutat. És que jo quan feien el 07 ja era gran, imagina't, no? Per tant, he estat molts anys ciutadana administrada, no? I se m'ha tractat com que vostè voti'm i d'aquí 4 anys torni. I mentrestant no molesti. I ui, tinc un dubte, no, vostè no pensi això. Compri, viatgi, passi-s'ho bé i d'aquí 4 anys torni'm a votar. No? I tu que ets un ciutadà, perquè al final un regidor i unes regidores som gent del poble que ens vam ajuntar amb amics o amb coneguts que teníem inquietuds i que en lloc de criticar la plaça de la Vila doncs ens vam autoorganitzar i vam muntar alguna cosa, no? I ja està. I acabes estant en aquell estatus del polític que dius sí, però jo ni cobro el que cobren ells ni tinc les prebendes que tinc ells i jo quan estic a la trinxera tot el dia, no? És a dir, la meva vida passa com la de qualsevol ciutadà del poble per les inquietuds diàries del preu de la llum i tot, no? Aleshores, o la ciutadania la comencem a tractar com a adults, que ho són, i la fem corresponsable de les decisions. I nosaltres rebem els ajuntaments, no legislem, no? La gent parla de legislatura, nosaltres tenim mandats. I el mandat primer és de la ciutadania, fes-me de referent, no? Fes-me de portaveu. I per tant, l'obligació que tens és que has de fer un retorn constant, no? De cada 4 anys. És a dir, tu tens l'obligació de retornar les accions que vas emprendre i que es pronunciïn sobre elles. Nosaltres aquesta eina l'hem trobada, tenim una situació sociocultural diferent, sobretot econòmica. Sant Quirze és una ciutat, un poble benestant, un poble nouvingut, de gent que des dels anys 80 ha vingut a viure a Sant Quirze. Hem passat de 3.000 habitants als anys 80 a 20.000 que estem arribant ara, no? Per tant, hi ha una realitat molt diferent, expansiu, insostenible totalment, un planejament urbanístic que fa plorar perquè tots són... Sí, és ple de piscines i bueno, és com un Beverly Hills. I això costa molts diners. I és insostenible.
no crea teixit associatiu, perquè tothom està dispersat, per tant has de fer un esforç molt gran de dir-li a la gent, ei, veniu aquí, que aquí passen coses interessants. A la gent, per exemple, ara els hem canviat el discurs perquè l'hem començat a canviar nosaltres, diuen, Sant Quirze és un poble dormitori, no, Sant Quirze té una taxa d'atur d'un 5%, per tant, on és la gent treballant? La gent a les 6 del matí, tu surts de casa, hi ha un trànsit brutal. De les 6 a les 8, Sant Quirze, tren, tothom es mou. I de 6 a 7 de la tarda, tothom torna. Mentrestant no hi ha ningú, no, clar, està tothom treballant. Per sort, Sant Quirze tenim aquesta sort. No és un poble dormitori, perquè si li fas ofertes, bé. I si li crees consciència, bé. Encara que sigui a les 7 de la tarda una xerrada, que et veuen, et venen amb el tratge, amb la roba de la feina, venen perquè els interessa allò, no? Què hem fet? Crear meses, això que deies, no? La mesa. La mesa de cooperació no funcionava perquè no tenia capacitat de decidir una merda, perdoneu l'expressió. Senzillament deien, venien les entitats de cooperació, eren membres les entitats de cooperació del municipi, eren membres els regidors o representants del poble i ciutadania a títol global. I hi havia una cooperació, el pressupost de cooperació sobrepassa una mica els 200.000 euros, 100.000 gairebé són per projectes al sud. Però les bases són draconianes. A part de la formació que hem rebut en Diputació, per poder presentar una subvenció al municipi has de tenir la seu social a Sant Quirze, si no, no pots entrar-hi. La teva junta ha de residir el 75% de la junta a Sant Quirze, perquè si no sempre tens un amic, que, no, aquí tots. I han de passar un any actius a la mesa abans de poder presentar un projecte, per tant han de manifestar activament la seva voluntat de ser membres d'aquella mesa i no de la capacitat de poder obtenir subvenció. Clar, això què ha fet? Que hi ha hagut gent que se n'ha anat fars de quantança, perquè cada mes, més ens reunim cada mes, pom, cada mes, no? Som com, clar, la gent, quin muermo, no? Ets estar 12 mesos venint aquí abans de poder trucar un diner. A més, han fet que si no participen activament, és a dir, l'índex que poden obtenir de la subvenció es treu de la participació activa de totes les activitats de la regidoria. O sigui, si fan, si segueixen tot el pla de sensibilització, tenen més punts, no? Llavors es treu una mitja, hi ha una fórmula. Per què? Perquè si no eren molt llestos, no? Si tu vens, si tu participes, si tu fas participació, reps més diners. El teu coeficient és més alt i per tant el multiplicat toca més diners. I els projectes han de tenir sempre una mirada sostenible, és a dir, aquí sí que no, la mà de la Diputació ha estat absolutament bàsica per aprendre, no? I perquè siguin sempre mirades de gènere, prioritzem l'espai de les dones, totes sabem, no?, que a la cooperació si empoderes a les dones segurament funcionarà més, sobretot en els països on funcionem, no? I projectes conjunts, perquè són petitets i llavors si els fan conjuntament també tenen més punts. I això ha fet que, com que nosaltres les meses les creem per al ple i tenen la capacitat de gestió del pressupost de la regidoria, llavors la presència, jo les presideixo totes i soc sempre, per tant, i soc molt dràstica, és a dir, si som les entitats i tenim quòrum, decidim, i si no hi havien els grups polítics, haver vingut. I ja està, mira, és allò, no? Ho sento, vols? Doncs vine. I llavors, les meses no serveixen, no, sí que serveixen, estan fent feina. Les AFAs decideixen gestió d'AFAs, les escoles fan decidir, no? Total, tenim uns pressupostos, i diem, tants diners, vinga, doncs ens arremenguem i ho fem. Un cop ha passat això, la ciutadania ha començat a decidir. Els pressupostos participatius van formar la gent, no? Què costen les coses, d'on venen les coses, quin és l'origen, la idoneïtat, han de recollir signatures perquè no serveix que jo vulgui que m'arreglin el meu carrer, haig de fer que tothom, no? La voluntat de que quin impacte té a la comunitat, clar, sempre amb aquesta mirada constant d'educar-nos, no? I que hi hagi un punt més enllà. Clar, en el moment en què fas això, la gent fa la mirada global i se n'adona, no? Que allò que a ell li interessa, i també t'has d'enfadar, molts cops no ets guai, perquè la gent només vol sentir coses que els agradin, no? I li dius, no, si el que proposes està molt bé, però més et millora tu, no? I hem de fer una mirada transformadora per totes, i ha de ser una mirada transformadora que vagi molt més enllà, no? I aquí hem aconseguit establir que la participació sigui activa. Els joves, ells tenen com una, no sé, deuen haver 7 o 8 espais. Però hi ha una cosa, jo faig una cosa que es diu despatx obert, jo no sé si els vostres alcaldes ho fan, fa 6 anys que ho faig. Hi ha una agenda a la web de l'Ajuntament, tu agafes hora i tots els últims divendres de mes, cada mitja hora, entra un veí, des de les 9 del matí fins a les 8 del vespre. Jo els divendres vaig a la UCI quan plego i en dies, perquè, però venen espontàniament, és divertidíssim. I ho vaig fer perquè
tenim una residència d'avis al poble, i un dia va venir una àvia que havia vist com els anys a França i em va explicar que el marit, la figura d'alcaldia de França ho feien, i vaig trobar que era una manera de participar activa de la ciutadania. Bé, la gent agafa, bueno, és una passada, perquè bueno, ara amb la pandèmia ho hem fet confinats, online, ajudant la gent a tal, o a fora al jardí. És a dir, la persona que no sabia fer-ho, doncs ens anem al parc i parlem asseguts al banc. No? La gent et ve explicant moltes coses i la gent et torna moltes coses i tu també coneixes coses que, no, que fa tres mesos que no han contestat no sé què, no sé, un informe no acaba d'arribar mai, que ben està passant no sé què, i que també prens consciència això, no, de l'autoavaluació, però la fa la ciutadania lliurement, és a dir, ve i et diu. No? Llavors, allà jo els hi vaig explicant, doncs mira, aquest òrgan que pot participar-hi, i és com una mena de d'alimentació, no? Que al final els tancs han dit, pots estar quietet una estona perquè no, ah, doncs vingui, doncs quan surt mira, dona-li la taula i mira una cara com d'assassins de dir, bueno, xata, estigui't quieta, no? Però realment hem empoderat molt a la gent i tu constantment dones, llavors els joves van veure això i van voler un despatx obert i el faig amb el regidor de joventut des del mandat passat i anem a l'espai on tenen l'espai jove i el primer divendres de mes a la tarda ens el passem allà a l'espai i ara estem fent un cacau a la tambor, ara ens anem a sota les porxades a parlar de no sé què i et venen a buscar. Fins al punt que ara ja quan vaig pel carrer venen i em pregunten coses, escolta, l'esquet, no sé què, l'has dit això, no sé què, no? També és veritat que la meva feina és l'educació infantil i molts d'ells, jo els he tingut de bolets a l'escola, no? I et referencia, no? Has tingut els germans, bé, clar, és un poble, ens coneixem tots, no? I llavors hi ha aquesta proximitat, no? Però realment com que les... I també decideixen què fan amb els diners de la regidoria. En aquest cas, a joventut els en posem una part, perquè si els hi posem tots els diners fliparien. Per tenir una part dels diners que ells autogestionen, no? Allò acompanyats, no? I fem reflexions. I aquí és on t'hem guanyat. És a dir, en el moment en què tu, com a regidor, perds el poder, perquè el poder el tenen els altres, i tu et gestiones. No? Llavors, l'habilitat ve donada per com gestiones, i això ja no ho hauríem de gravar, les meses. No? Quan tu et ve una mesa que pot ser complexa, has de fer una feinada prèvia de converses amb uns i els altres perquè quan arribes a la mesa tinguem, no? Hàgim aconseguit un mini consens amb tots, no? I llavors probablement tens algú que està dissonant però els altres estan molt, no? És molta informació, molta transparència, moltíssima i molta feina d'anar cos a cos, no? Un a un, allò anar fent, no? Si no, la gent és que no se sent interpel·lada, es pensa, no, jo ja t'he votat, no, escolta, no em facis decidir, no, és que la decisió es continua. Jo penso que és una miqueta aquí, no sé. Sí, jo en aquest sentit crec que és el valor afegit dels municipis, no? L'alcaldessa descrivia la realitat del seu municipi totalment diferent a la realitat del meu municipi, no? I el valor de la... dels governs locals, en aquest cas de la cooperació descentralitzada dels municipis, doncs és aquesta, no? Poder interpel·lar a la ciutadania coneixent les seves necessitats. Jo crec que per fer educació més transformadora el que cal és anar a buscar els no convençuts, no? I buscar estratègies, doncs per això, perquè participin. I no dir, no, és que no participen perquè no volen o perquè la gent està desmotivada o perquè som uns vagos i la societat va fatal. No, per què no participen, no? I en el cas de Montornès, que el Consell de Cooperació no, per mi no és un cas d'èxit, sí que en tenim de casos d'èxit, en aquest cas en la regió de joventut, que ens va donar una bufetada de realitat. Nosaltres treballem amb uns pressupostos participatius que anualment es fa una assemblea. Hi ha uns 25.000 euros, ara aquest enguany són 45.000, perquè això, doncs igual que en el pressupost de cooperació jo no veia la necessitat, la gent no demanava, els pressupostos de joventut sempre ens queden curts i la participació està increixent. Ajuntem a 250 joves cada any que voten, defensen les seves propostes i les executen, avaluen i defensen durant tot l'any. O sigui, és un valor incalculable. I amb el motiu, amb l'excusa, entre cometes, de la pandèmia, van fer que els pressupostos del 2020 fossin 100% destinats a temes de solidaritat. Solidaritat internacional o solidaritat dins del municipi, que al final és el mateix, educa igual i transforma igual. I aquí és on van començar a sortir propostes de cooperació internacional. O sigui, teníem unes bases del Departament de Cooperació que es quedaven quasi desertes, que havíem d'anar a buscar entitats ja extramunicipals perquè algú es presentés i que aquests diners es poguessin utilitzar. En canvi, en un any sense trajectòria, el Departament de Joventut posa 25.000 euros a disposició dels joves i se'l gasten tots i faltaven diners per fer accions de solidaritat. Com s'entén? Doncs és el plantejament.
el Departament de Joventut ha aconseguit crear espais de participació atractius, en aquest cas, pel jovent. I el jovent respon. Llavors no és una excusa que no participin, és que hem de saber com participen i facilitar aquestes eines. Amb el Consell d'Infants igual, és un espai de participació que fa plorar, o sigui, fa emocionar, perquè els infants tenen una capacitat reflexiva i d'autocrítica increïble. I es parlen temes que dius, és que és increïble. I moltes vegades doncs, aquests espais estaven subestimats i és com, no, és que existeixen i hi ha capacitat de reflexió i de llavors, en aquest sentit, la reorientació de la regió de la cooperació vol ser aquesta, no? D'anar bueno, fent la transversal, que ja ha sortit moltes vegades, amb aquests espais de participació. I en aquest sentit, aquestes bases que us parlava, ja per posar un exemple pràctic, no? Aquests 13.000 euros que jo crec que mancaven una mica de sentit de retorn al municipi, els reorientarem en dotar de més diners als pressupostos joves acompanyats de la regió de cooperació, per tant és un win-win. El Departament de Joventut incrementa el seu pressupost de participació en 5.000 euros que han d'estar destinats sí o sí en temes de solidaritat i de cooperació. I nosaltres guanyem doncs, aquesta visibilitat i aquest apropament intentarem dels joves en el departament de cooperació, no? així com un exemple pràctic de bueno, com apropar la ciutadania i com fer-ho més transformador. I en aquest cas doncs, amb un pressupost participat, que després genera unes accions que han de tenir un retorn al municipi. Moltes gràcies a vostès. Bueno, jo crec que han sortit molts elements, no? que ens orienten com ha de ser aquesta cooperació més transformadora, de picar més pedra, treballar amb gent jove, participació, corresponsabilitat, projectes conjunts, economies d'escala. I sobretot heu tocat com els dos pals de paller, no? El tema de la transversalitat i la participació ciutadana, que tothom heu posat fins i tot exemples de com treballar-ho i de fet eren les preguntes que teníem per plantejar després també pel debat. Ara el que farem serà obrir a la intervenció del públic, doncs si vol fer la seva aportació de com fer que aquesta educació per l'esdeveniment global que traiem dels municipis sigui més transformadora. Si encara hi ha algun element més que no ha sortit a la taula o el voleu complementar amb algun exemple o amb alguna experiència concreta, doncs esteu convidadíssims i convidadíssimes a fer-ho. Hola, bon dia a tothom. Sí. Sí? Va. Doncs gràcies a tots per explicar-nos les vostres experiències. Jo em dic Mireia Rosés i treballo al Consell Comarcal d'Osona i porto els temes de cooperació, soc el responsable tècnica i ho comparteixo amb l'àrea d'immigració. Intento fer-ho tot a un lloc i a l'altre, però sí que tinc dedicació compartida. Responent a la pregunta que deia la Lali, jo penso que és molt important el que heu comentat, el tema de la transversalitat és clau. Per exemple, la setmana que ve doncs, venen una universitat de Colòmbia a Vic, a visitar la UBIC, per un projecte d'integració i esports amb valor. No? I per tant, en aquest sentit, doncs, es treballarà amb esports i amb cooperació, tant des del Consell Comarcal com des de l'Ajuntament de Vic, com des de la UBIC, com des de la Universitat de Colòmbia. Per tant, tots els projectes de cooperació són transversals i s'han de treballar d'aquesta manera. Temes de participació. I una cosa molt important que no heu dit, perquè jo penso que és molt important, que és implicació política. No? En el cas vostre es demostra, no? tant els projectes que han sortit bé com amb l'autocrítica, i en el cas del Consell Comarcal d'Osona us ho volia explicar també per aquest sentit. No? Nosaltres l'any que ve farà 15 anys que tenim convocatòria de subvencions pròpia per a les entitats d'Osona. Quan vam voler fer cooperació i en part és gràcies al conseller que hi havia llavors, vam veure que, o sigui, que Osona és una comarca que hi ha moltes entitats, que hi ha moltes entitats que fan molts projectes i per tant el que volíem fer era donar suport a aquestes entitats i vam dissenyar una convocatòria amb el Fons Català de Cooperació però feta des d'Osona, per les entitats d'Osona. Val? I responent una mica al teu dubte que comentaves que potser us pot anar bé, el que hem fet amb aquesta convocatòria és donar valor i donar punts, diguéssim, aquests projectes que durant l'any es donen a conèixer el territori per tal de que retornin, no? Fent accions de sensibilització i de solidaritat. També projectes
que facin accions de codesenvolupament, o sigui, que es facin en països on són la majoria dels estrangers que viuen a Osona, no? I per tant toquem el tema de la cooperació internacional, de la sensibilització, de la solidaritat i del codesenvolupament, no? I això és, diguéssim, és gràcies a la implicació tècnica i política d'aquell moment, no? Per tant, jo penso que també és important això. I ja està, volia dir això, eh? Moltes gràcies, Mireia. No sé si hi ha algú més del públic que vol compartir alguna experiència. Si no, passem a la següent pregunta, perquè ja tenim poc temps. I el que farem serà, com ja heu avançat algunes reflexions en el que seria el tema de transversalitat i participació ciutadana, quedant una mica les preguntes, no? Que com impliquem altres actors per construir propostes en el municipi o com treballem per fomentar la transversalitat. Bueno, si hi ha alguna cosa que volguéssiu complementar d'aquests dos elements que encara s'ha quedat en el tintero, teniu un minut per fer-ho. Perdoneu que sigui controladora, però ens hem compromès totes a acabar l'hora i vull posar una mica de la meva part també. Doncs, bueno, si teniu algun element que vulgueu complementar el que ja heu dit sobre aquests dos temes principals, teniu la paraula. Bueno, només afegir que hi ha coses que són molt evidents i que la transversalitat evidentment ja actual, en el moment actual es veu com lògica, no? Que serien temes com hem anat dient recurrentment de sostenibilitat, medi ambient, igualtat, centrar la figura de, sobretot centrar-nos en la figura de la dona, convivència, òbviament l'educació, nosaltres toquem doncs, amb gent gran, entitats i tal, però hi ha altres coses que no són tan evidents que abans una mica la Judit també ens ha mostrat, i és per exemple urbanisme normalment no se sent part d'aquesta història, no? I també és una de les coses que és molt important i rellevant, com hem vist, pel tema dels subproductes o productes que... Llavors, sí, per exemple, jo porto urbanisme, no? I amb això ara m'estic posant una mica tossuda, doncs si hem de pavimentar un camí, doncs intentem fer-ho amb un paviment que sigui reciclat i que no sigui perquè al final la petjada de CO2 és molt alt, i això moltes vegades els tècnics més... Jo ho dic, soc enginyera, però vull dir, els arquitectes i això no tenen tanta consciència en general i costa més, no? de fer arribar també aquestes polítiques en alguns departaments doncs, que són més tècnics o que no se senten tan interpel·lats. Llavors aquí és molt, bueno, és molt important el que deia ara la Mireia. La implicació política i la tossuderia en aquestes coses doncs, també marcaran un camí a seguir, que és molt important perquè al final és on malauradament tenim més despesa a vegades als ajuntaments a millorar els espais públics i aquestes coses. No, només era aquest detall. Jo, a moda de una mica de conclusió i seguint el fil de la companya, quan parlem de coherències de polítiques, doncs és veritat que hi ha departaments que costa menys, perquè doncs, no, en el nostre cas, doncs, per exemple, amb igualtat tot el tema de la dona està superlligat i fem actuacions que parlen de la dona al municipi i dins del municipi hi ha una gran diversitat i amb aquesta connexió interpel·lem doncs a la internacionalització de la dona, no? Que al final hi ha molts problemes que es comparteixen amb joventut, l'experiència que he explicat amb infància, doncs ara estem celebrant el DUDI, doncs els drets dels infants on? A Montornès, a Espanya, a tot el món, no? Llavors aquí he aprofitat també els espais per entrar amb educació, amb tot el catàleg d'activitats educatives, doncs també hi ha una part d'educació per la pau que els centres doncs, programen aquests tallers, formacions. Després hi ha altres que jo crec que són els no convençuts, no? Que no veuen, o sigui, els hi parles de cooperació és com esto no va conmigo, no? I l'alcaldessa diu, què m'estàs explicant un projecte d'urbanització, on hi cap la cooperació? Jo crec que aquí són els deures pendents. Després jo crec que el consum és un gran bloc que hem de tenir, perquè és que el consum al final és on tenim els consumidors al poder, no? I aquí es mouen molts diners i en un sistema capitalista hem de... Si tenim una força és com gastem aquests diners i perquè el municipi i la gent gasti els seus diners per fer canvi s'ha de sensibilitzar, que jo per mi és l'últim bloc, la sensibilització, la comunicació dels departaments i fer-nos un espai doncs, en aquest panorama mediàtic que està tan copsat, no? I doncs, anar a convèncer amb aquesta sensibilització i comunicació i la importància. Jo crec que la ciutadania és global, però no té percepció de ser global. Bueno, això no tan global és, no? És quasi objectiu, però no tinc la sensació de que el meu consum de l'aguacate vaya a canviar el món. Llavors és explicar, fer aquesta pedagogia, no? Com deia la companya, anar renovant-nos constantment i arribar a la ciutadania
amb les diferències socials, doncs cada municipi haurà de buscar les seves estratègies per comunicar, arribar i fer-los sentir que són globals i no només que ho són per inèrcia del sistema. Jo aquests tres blocs: consum, coherència de polítiques i sensibilització i pedagogia. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, dono la paraula de nou al públic, si algú vol intervenir. Sí, veig allà al final de tot, el David de Centelles. Jo em volia adreçar una mica al Sergio perquè m'ha interpel·lat molt. Fa dos anys enrere estàvem, jo soc de Centelles, soc el tècnic, l'alcalde, que també ha agafat, no porta la cartera a la regidoria, però sí que ha agafat el tema de cooperació i dels objectius com a principal del mandat actual, però fa dos anys que estàvem molt amb la situació vostra. Veníem d'una situació antiga, del 07, de quan es va crear, d'un consell de cooperació, tot això, i vam fer la deconstrucció. Jo estava molt deconstructiu. Avui, parlant amb la Lali, doncs m'he donat compte, perquè vam tenir unes converses en aquell moment que jo era molt, molt deconstructiu i avui és el contrari. Però tot això vaig a que gràcies a la Diputació, al suport, a les orientacions que ens van fer, amb participació ciutadana, amb transversalitat, acabem de tancar aquest procés amb energies renovades, amb un pla nou, però el que també et volia, a part de tot això que és l'obvi, però sí que amb els temes de consell, sí que jo hi havia aquest tema del consell que també estava esgotat en el nostre cas, no? Políticament, ciutadanament i tot. El que hem fet nosaltres amb l'assessoria aquesta i amb l'assessoria de la participació de la Diputació també ha sigut passar a una taula de cooperació social totalment oberta. No sé com anirà, hem fet una primera presentació i tenim una primera reunió aquesta setmana, però tot això és un caminar cap a aquesta nova manera de fer transversal i que les polítiques de cooperació siguin centrals, sigui totalment tot l'Ajuntament, sigui amb aquesta educació per a la ciutadania. I l'altre tema que hem afegit i que ens costa entrar-hi des de jo com a tècnic i a tot l'Ajuntament és aquesta coherència a tota l'administració. I això nosaltres també hem pogut fer, i estem aquesta setmana ho presentem, no? un suport amb com podem millorar aquesta coherència, i costa molt, com deia la companya de l'enginyera, que no me recordo d'on és, als serveis més tècnics d'arquitectura, això com entrar-hi, però és de mica en mica anar fent aquesta gota d'anar-hi sent i d'anar sensibilitzant, d'anar fent aquesta educació. Però m'has interpel·lat molt quan ho explicaves, perquè hi ha la mateixa situació i com nosaltres l'estem intentant canviar. Us volia dir això. Gràcies per compartir l'experiència, perquè m'anima. Ens va pillar enmig de la pandèmia i se m'està fent com etern aquest repensament del Consell, però no és un procés fàcil, suposo. Si es vol fer bé, s'ha doncs, de fer en profunditat, temps i... Nosaltres ens ha portat dos anys perquè hi havia el Covid. La participació ha sigut enorme de la població. La gent jove ens falta, jo penso que amb la gent jove falta connectar-hi amb els temes que els interessen ells. Sí. I això aquí tenim molt a aprendre. I el canvi que he fet jo és que fa dos anys a la Lali li deia: aquí falta molta més gent, hi ha poca gent, i ella em va dir: no, si és un èxit, no sé què. I avui ha sigut al revés, i després hi he pensat, no? Diu, ahir ens van faltar simbols, però si està molt bé, si està la sala molt ben plena, vull dir que hi ha una bona resposta amb els temps que correm, no? Vull dir que, imagina't. Gràcies. Bueno, m'encanta de dir gràcies. Sempre tenim el contrapès tu i jo, no? Per el que veig. Bueno, amb l'Ajuntament de Centelles és un plaer treballar. Fa dos anys que hem estat en un procés d'orientacions estratègiques i just la setmana que ve tanquem tot el procés, no? Presentant que hi haurà el nostre director a l'equip de govern, tot el projecte, no? D'incorporació de coherència de polítiques en el que és l'agenda municipal. Bueno, jo si no hi ha més intervencions, perquè crec que no, sembla que no hi ha més intervencions. Perdó, hi ha una intervenció, sí? Judit, perdó, no t'havia vist, eh?
Bueno, yo solo quería decir algo a propósito de lo que Sergio mencionaba aquí sobre la... yo creo que, y tiene que ver también con lo que decía Ana, que en un momento sobre las chicas en el instituto, yo creo que estamos en un punto de inflexión. Y ese punto de inflexión es que la gente, ya hemos sensibilizado, hay sensibilización, la gente sabe que el modelo de desarrollo es... pues nos está llevando al colapso medioambiental, lo sabemos, lo entendemos, pero el punto de inflexión es precisamente que no hemos dado el paso a cambiar los modelos de consumo. Y eso, por eso es tan importante la educación para la ciudadanía global, en un contexto donde la ciudad puede ser un modelo para impulsar, para dar estímulos para ese cambio. Porque lamentablemente, si la gente sabe que queremos un mundo mejor, ¿no? La gente sabe que queremos cambiar las cosas que están sucediendo, no sé, en Putaendo, o que están sucediendo en otros países donde sabemos que tenemos impacto global de nuestras acciones. Pero seguimos comprando ropa barata, seguimos sin pensar en lo que tú decías, Ana, en el tema de la copa menstrual, ¿no? O sea, no hemos dado aún el paso a que la concienciación se transforme en precisamente un cambio de actitud y un cambio que repercuta directamente en estos nuevos ámbitos de nuestros nuevos modelos de consumo. Entonces, por eso yo creo que es tan relevante todo lo que estáis comentando. Y en el caso de tuyo, Elizabeth, precisamente lo que estáis es dando ese paso más adelante, ¿no? O sea, hay ya una posibilidad de ir viendo cómo esta concienciación se transforma realmente en cosas más concretas, ¿no? Que pasemos ya del discurso o del qué mal nos sentimos con lo que está pasando a hagamos algo para cambiar lo que está pasando. Bueno, muchas gracias, Elizabeth. La verdad es que esto ya abriría un nuevo debate porque yo creo que no hemos sensibilizado, creo que hemos informado y todavía nos falta sensibilizar para luego movilizar, ¿no? Pero bueno, que no voy a abrir este debate ahora porque ya es la una, no os preocupéis. Pero en fin, que muchos de los temas que han salido hoy, de fet, donarían per monogràfics, ¿no? Parlar de coherència de polítiques, parlar de com ens apropem als joves, podríem fer monogràfics, ¿no? Explicant les reptes, oportunitats, experiències, etc. ¿No? Bueno, felicitar-nos, ha estat una taula molt enriquidora. Dir-vos que bueno, nosaltres ens agrada que expliqueu el que feu perquè no només al públic és interessant, també a nosaltres com a Diputació de Barcelona ens agrada estar amatents, no?, a la realitat del territori, a les necessitats, a les expectatives, a les demandes, i escoltar-vos doncs, ens permet una mica modular més el suport que us oferim i l'acompanyament. Dir-vos a tothom que esteu aquí en la jornada d'avui que estem a la vostra disposició per acompanyar-vos en desplegar les vostres polítiques de cooperació, especialment en l'àmbit d'educació per la ciutadania global, és una de les nostres línies de treball prioritàries. Bueno, jo tenia aquí alguna xuleta per dir alguna cosa més. Ah, sí, i vaig a fer una falca publicitària, perdó, sobre la transversalitat, i és dir-vos que just aquest any vam elaborar una mena de test d'autodiagnosi de quin grau de transversalitat tenen les diferents polítiques de cooperació municipals. Aquesta eina la trobeu disponible a la nostra web, és com un test, com aquello del superpop de les que tenim uns anys, ara no sé què és el que és l'equivalente, o el cosmopolitan o el no sé què, no? És com un test que has de contestar diverses preguntes sobre el teu ajuntament i tens una diagnosi final, un informe que et diu quin grau de transversalitat té la teva política, i això t'ajuda a prendre mesures o com a mínim ser conscients d'aquesta transversalitat. No? Llavors us animo a tothom que esteu en el públic doncs, a fer servir aquesta eina. Si voleu compartir els resultats amb nosaltres estarem encantades. I bueno, si no, pues que sigui un secret molt ben guardat de cada ajuntament. I bueno, jo crec que sense més, agrair de nou a les persones que han estat avui acompanyant-nos en aquesta taula el seu temps i el seu compromís, com deia, molt important, no?, amb la cooperació. I us despedeixo perquè passin a la taula doncs, la Judit i el nostre director, Toni Montseny, per fer la cloenda. Moltes gràcies. Bueno,
repito que ha sido un placer escuchar, me llevo muchos ejemplos para futuras formaciones que estamos trabajando. Yo diría que básicamente porque, bueno, ya Lali ha resumido mucho de lo que se ha hablado, pero lo que me parece central es cómo habéis reflexionado sobre los retos, las oportunidades y los retos que tenemos, pero también sobre la centralidad que tiene la educación para la ciudadanía global como un elemento transversal. ¿Qué pasa? Que estamos hablando también de un cambio de mirada sobre la cooperación. La cooperación la podemos entender como dar pescado, pero ahora estamos hablando de una cooperación que se entiende como también reflexionar sobre las causas, ¿no? Esto que hablábamos al principio sobre el tema de por qué no pueden pescar, por qué no van a poder pescar en Putaendo, ¿no? Y básicamente eso nos obliga a pensar en una mirada más amplia y más transversal. La educación para la ciudadanía global nos permite instalar el tema de la transformación, de la educación transformadora en todos los ámbitos de manera transversal, en todos los ámbitos del ayuntamiento, del municipio. Y eso también tiene que ver con lo que habéis comentado, la participación ciudadana, la implicación, entender la participación ciudadana no como la participación que queremos, sino como qué otras formas de participación están emergiendo, lo que decía Sergio, ¿no? ¿Qué otras formas de participación están emergiendo en el territorio y cómo eso también entra dentro de este ámbito de la cooperación? La cooperación no es solamente lo que hacemos en otros países, sino que es cooperación, ayuda humanitaria, pero también educación para la transformación social. Y finalmente recoger, bueno, estos desafíos, ¿no? Transversalidad. Hemos visto la importancia de la implicación política y del poder que se le otorga al ámbito de la cooperación, como es el ejemplo que nos pone Elizabeth, y también la necesidad de reflexionar sobre cómo somos capaces de implicar de manera activa al conjunto de la ciudadanía y también empezar a pensar nuevas estrategias a partir de aquello que podemos y sobre lo que podemos tener poder, porque tenemos poder, ¿no? O sea, tenemos niveles de poder en nuestros ayuntamientos y un poco a partir de estos ejemplos que nos ponían los tres ponentes, podemos ya empezar a pensar que la cooperación no es un tema de la regiduría de cooperación, sino que es un tema que abarca salud, educación, género, medio ambiente, todo. La transversalidad como elemento, como revulsivo, como aquello que nos puede empezar a ayudar a romper esos compartimentos estancos que nos impiden generar procesos de transformación más globales. Pues, me han dicho que en 2 minutos, así que he intentado hacerlo en 2 minutos. Pues ya está. Bueno, jo... De fet, moltes de les coses que gairebé de les conclusions i de la despedida ho ha fet ja la Lali, no? I no vull dir allò de que és necessari dir-lo, però evidentment com no pot ser d'una altra manera, això aquesta coletilla que ara tothom diu, com no pot ser d'altra manera, això no ho diré, però sí que el que vull dir és agrair-vos l'assistència. Vull dir, sé que és un esforç. Fins ara era la normalitat, ara quasi bé diem la no normalitat, és precisament, ara la normalitat pràcticament és la virtualitat, per tant, diem-ne, jo no sé si ara estem diem-ne una mica donant la volta, però és veritat que fer un acte presencial doncs, en aquests moments quasi bé té un mèrit, especialment a més si és divendres, especialment si a més és desplaçar-se a Barcelona, que, bueno, doncs que no deixa de tenir complexitat i per tant diem-ne, torno a dir, agrair-vos l'assistència. Realment esperem que tot aquest debat i totes aquestes exposicions i tot el que hem parlat doncs una mica ens serveixi per engrescar-nos, i ho dic en primera
paraula, diguem-ne, en primer nom, de que ens puguem engrescar realment amb la importància i amb la necessitat que tenim tots plegats i també institucionalment les institucions que tenim quasi bé l'obligació de desenvolupar aquests processos en base a les actuacions en l'educació per la ciutadania global i fer-ho, diguem-ne, d'una manera activa i autocrítica. No? Jo penso que l'aportació de Montornès ha sigut, diguem-ne, també aquest toc d'atenció, no? Que ens fa que mentre s'ha d'autocrítica també tinguem, diguem-ne, el semàfor sempre encès, no? I això penso que és també és molt important. També dir-vos, que ja ho ha dit també la Lali, el fet de que des de la Diputació de Barcelona hi ha aquesta obertura i aquesta, diguem-ne, disposició institucional i concretament ja també des de la Direcció dels Centres Internacionals i des de l'Oficina de Cooperació i Desenvolupament a donar tot el suport, recolzament, seguiment, totes les paraules que vulgueu, vers, doncs, evidentment, vers la cooperació i vers els efectes solidaris que més que mai doncs, es necessiten i creiem que és important tirar-los endavant. Tenim instruments, la Lali ha fet les seves cuines publicitàries, però realment aquests instruments estan posats a la vostra disposició i realment penso que és interessant que els puguem treballar i que els puguem utilitzar. I finalment també manifestar-vos doncs, aquesta voluntat de que això no quedi aquí, no? De que això, diguem-ne, sigui un primer pas, d'un segon pas, d'un tercer pas i que d'alguna manera puguem establir alguns mitjans que permetin que aquestes trobades doncs, les puguem fer d'una manera, diguem-ne, doncs, més periòdica, que el fet de la pandèmia doncs, que ens ha aturat, diguem-ne, molts dels processos, doncs, que aquest procés d'alguna manera sigui un procés de continuïtat, que no quedi, diguem-ne, doncs, amb una flor d'estiu, sinó que al revés, no? Puguem fer un bon prat amb moltes flors. Moltes gràcies a tots i torno a dir moltes gràcies a Grey perquè heu vingut i doncs, acabem la jornada. Gràcies a tots. Gràcies.